El centre catòlic es va omplir de públic ahir diumenge per assistir a un acte tradicional com n'hi ha pocs a Blanes durant el mes de gener. De fet, és el que posa el darrer punt i final al cicle d'activitats nadalenques de Blanes, ja que ens estem referint al lliurament de premis del concurs de pessebres. Enguany, el certamen ha arribat ja a la seva 84a edició en bon estat de salut, ja que s'hi ve ha davallat un xic el nombre de participants, per contra, el que s'ha notat és un augment de la qualitat dels pessebres presentats. Bé, hem baixat lleugerament la participació, però bé, estem sobre 60 pessebres... Uh, tenim molt de jovent, nanos, adolescents, preadolescents, hi ha una colla de mitja dotzena doncs que, que ho, fa, estan fent molt bé, vull dir, si, si continuen així serà, serà el futur. I pel que fa al concurs en general, doncs bé, mantenint el nivell, mantenint la qualitat dels primers premis. Pel que fa als guanyadors, segons Pere Robert, en guany no hi ha hagut sorpreses i es tracta de vells coneguts per l'agrupació passabrista. A la categoria artística, el primer premi ha estat per Esteve Rams i el segon premi l'han guanyat Exequo, Josep Maria Borràs i els germans Alanyà a l'Adern. El tercer premi ha estat per Jana Gallart i val a dir que en aquesta mateixa categoria el jurat ha atorgat dos premis especials, el primer per Gregorio Morales i el segon per Ángeles Rey. En la categoria de Passebres Populars, el primer classificat ha estat el de la família Polo Montal, seguit pels Germans Mates de Can Bruno i en tercer lloc pel muntatge de Miquel Puigdomènec Pla. En l'apartat de Passebres Infantils i Juvenils, el primer premi ha estat per Arnau Rabassa, mentre que al segon premi trobem un altre empat, en aquest cas entre Isaac Aladern i Joel Ristol. El jurat també ha atorgat el tercer premi execuó pels Germans Govern Ros i per en Salvador i l'Eva Ros. Per últim, a la categoria de pessebres populars presentats per associacions i entitats, el primer premi ha estat per l'Associació de Veïns de la Plantera, seguit pel Col·legi Santa Maria. Pel que fa al tercer premi, novament hi ha hagut empat entre l'Associació de Veïns del barri de Raval i l'Hospital Asil Sant Jaume. Val a dir, però, que ahir diumenge tothom va rebre el seu premi, no tan sols els classificats a les primeres posicions, també els finalistes de totes les categories tot plegat després de la feina de formigueta que han hagut de fer els membres de l'agrupació, que visiten tots i cadascun dels pessebres inscrits durant les festes de Nadal. Una vegada inscrits es fa un... els, els agrupem persones, no? Fem, fem tres grups, cada, cada grup fa una zona, i es van a veure tots els pessebres. Si no? hi ha 60 pessebres, doncs es van a veure 60 pessebres. I llavors aquí, en funció del, de la puntuació, els que passen a la fase final, llavors el jurat també va a veure tots aquests pessebres i a partir d'aquí els puntuem a les diferents categories i els classifiquem. L'any vinent ja en farà 85 que l'entitat té cura de mantenir viva aquesta tradició amb l'esperança que hi hagi el necessari relleu generacional que la faci perdurable. Un dels objectius que els agradaria complir és fer encara més difusió del concurs de pessebres a través de diverses iniciatives, com per exemple amb xerrades divulgatives d'aquest art. Ens agradaria, però el problema és falta de personal. Falta de personal a la pròpia agrupació, no? Som, som pocs, hi ha molta gent gran i no, no, arribem, no arribem a tot arreu. Aquest any, home, potser, potser algun nano s'engrescarà perquè amb el Passebre Monumental, que aquest any l'han fet els de batxillerat artístic i tecnològic del, Ser, del Serra Llarga, doncs home, potser algun d'aquests doncs, li pica la curiositat, no? el coquet i i s'hi enganxa, però si no és complicat. És com, com, crec que com totes les associacions, eh? no, no som una excepció, em sembla. L'acte de lliurament de premis va començar amb el torn de parlaments en setat primer pel president de l'agrupació passebrista, Jaume Sagrera, que va agrair a tots els participants la seva implicació i va destacar com a fet positiu el gran nombre de nens i nenes que continuen garantint que la tradició continuï ben viva. Tot seguit va prendre la paraula el rector de la parròquia Santa Maria, Enric Roura, qui va animar a tothom a seguir fent pessebres tant a casa seva com a les entitats i associacions de veïns de Blanes. Per últim, l'alcalde, Josep Marigó, va agrair l'agrupació passapista per la seva feina, recordant la col·laboració que durant anys ha mantingut amb l'Ajuntament una tasca per la qual ara ha pres el relleu l'Institut Serra Llarga i que fa possible que any rere any Blanes sigui un dels pocs municipis on encara se segueix fent un pessebre monumental, ja que majoritàriament arreu de Catalunya han estat substituïts per arbres de Nadal. Moltes gràcies.